Ei, ei, benvinguts a Kawaii Diana. Avui Ens pintarem les ungles. ens pintarem aquestes ungles tan guapes que tenim. Ai, ai. I qui començarà? Qui ha de pintar qui? Jo a tu. Tu o jo i després jo a tu. Sí. A veure com acabarà això. Comencem. Quin color és aquest? L'etiqueta. Allà la tapa. A veure. Sandstorm. Oh, Quin és aquest? el color Sandstorm. Un color així com arenós. I un per a cada ungla. A veure, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oi, va. Me pintarà un ungla de cada color. Aquest quin color és? Peach sorbet. Sorbet de préssec. Com un rosa. A veure, això que es mira així. Avui este nen es divertirà pintant-me les ungles. Caigo, aquests els posem aquí. Les ha pintat. Oh, rosa passió. Oh, Ara taronja. ai, que guapa. Guapo. Ai. Eh, Mighty Orange. Ala, ala, ala. Ai, guapos. Aquest és el French Lavender. Oh. I ara... Com ficarem això així? Oh là là, c'était Francis. Ai, vintage red. vintage. Un roig vintage. Allò clàssic, classicón. Te queda un blau i dos foscos.
blau fas. Ala... Estic de purpurina. Ja... No serà la purpurina. Tanca, tanca. Ai! Sparkles. Un nom raro. I és així com a... cobalt. Com a cobalt. Cherry red. Roig cirera. Un vermell cirera. I aquest de plum. Un xorretón. Hola, que xorretón. Ai, mireu, mireu. Saps el que passa? Què? Que tinc les ungles recent pintades i encara estan lliures. Bufa. Saps el que hem de fer, això? Sí, A ton pare. serio. A veurem. Ei, aquí anem de fer això. Porta. Començarem pel Sandstorm. Hola. Per quin ungla hem de començar? Per aquesta. A veure, gira. Així, que la vaig a veure. Ui, quin impulso que tinc, senyora. Aquest aquí, descartat. El Peach Sorbet. Ai, Pintes fatal. sí, mira qui parla, senyora. Hola. Aquest és el Rose Passion. Rosa Passió. Ai, les mosques. A ver si me'n surto, senyora. Això ho vaig veure en un vídeo. A veure què em fas ara. Que tinc un pulso guapo, Oh, està sortint un xurraco. Oh. Ara ja s'arregla fàcil. Això s'arregla fàcil. Hola. Això s'arregla fàcil, senyora. O no? No. No? Com era aquella sèrie, farem un boteler. Quina?
que s'amague, que s'amague. Que s'amague, que s'amague. Un cor. Ah, un cor així d'estiu, pansit. A més de calor que fa. Bé, altra ombra, va. Continuem. Això. Hola, aquest m'ha sortit millor. Va, l'altra ombra. I ara està a la taula. Bueno, la taula rai. Mentre una s'asseca, farem l'altra. He pintat hasta el dit. A este nen li he pintat el dit com des de la ungla. Ai, quasi ni se tanquen. I que és difícil de tancar. Una cosa rara m'ha sortit. Què val per pintar ungles jo? O no? Què? Què val per pintar ungles? Sí? Bien! Mira, aquest el farem de taronja botano. I l'altre el farem de color... Jo no t'hi fixos. Mosca. De color mosca. Color mosca. No és negre. És un cirera. I falta una ungla. A veure. De quin color vols que te la pinta, la ungla? La ungla que falta. De què? A veure, on me falta, on me falta. Gira, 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 gira. Ai, ai. Però saps què, senyora? Què? Jo encara no he acabat de pintar ungles. Porta l'altra mà, porta. Farem aquí un Picasso. Se mou sola. Bueno, t'ha posseïda, tu. Això sortirà molt guapo. Me està mirant amb una mala cara. A veure, esta ungla, quin roig passió. Guapo, mira, fotem-li un rosa també. Ai. Què és? Jo què sé, un Picasso. Vinga, porta l'altra mà, porta. Ai. Ai, que ho vaig jo. No es veu gaire la càmera, igual. Ui! Vale, aquest és el
aquest, posem-li aquest. Blau. D. Tinc pintada la mà. Jaja. Tinc pintada la mà. Això és saber ocupar i la taula. Jaja. Va, aquest l'apartem. Aquí li posarem un sandstorm. Taronja botano. Di. Taronja botano. Digui'm. Què? Digui'm. A. Escriuràs el meu nom. Dia i nit. Ai, no, falta un dit. Ja el posarem. No. Aquest és... Posa aquest. Està mirant amb una mala cara. Quin xurro. Hola, que Picasso. Quin xurro. I aquest. Posa aquest. Vale, molta càmera. Xurretón. Tu. Per què et movies? A veure, els dos. Ahí se veuen. Jaja. Ja t'he pintat. Poseu en comentaris... Au. Au. Se m'han caigut les orelles. Poseu en comentaris quina us ha agradat més. I les meues, ahí, i les de Diana. Like, si us ha agradat el vídeo, I subscriviu-se. per a més. Ciao, ciao. Ciao, ciao.